sí que pensem que tothom aquests dies és important perquè ha fet que fóssim una miqueta com som i que haguem arribat on hem arribat, no? Una part molt important és haver fet sempre allò que hem cregut que calia fer, no? Aquella tranquil·litat d'haver anat creant coses però perquè les veies necessàries i posant-li, jo penso bàsicament molt d'esforç, però molta de convicció i molta il·lusió i molta energia. És a dir, sempre tot allò que hem fet ho hem fet pel bé del grup, no? I per mi això és un orgull. Resumiríem que no ha sigut una feina, ha sigut alguna cosa més, no? Ha sigut un projecte, una il·lusió, una manera de fer, una manera de crear, una manera de treballar amb equip. I la veritat és que quan tu penses en perspectiva, quan vam començar aquí, jo vaig començar amb 24 anys, sincerament no em pensava que arribaria aquí, no? Ni pensava que faria això. Ha sigut el dia a dia. Per tant, ho resumiríem la improvisació, les ganes de treballar, la il·lusió, i ha anat sortint tot, no? Hauré de recol·locar perquè bàsicament sempre he tingut Espreseat a la meva vida i no tenir-la d'una manera present i diària suposarà també un canvi de xip important, no? Ens retirem del dia a dia, no ens jubilem, ens retirem del dia a dia, de la feina del dia a dia. És molt important a la meva vida Espreseat.